Alò, Bautista, alò Avui és dijous i ja sabeu que tots els dijous a la sintonia de Ràdio Hospitalet de l'Infant el programa El Kiosk, que ens visita la senyora Coloma Sempre em feu algun desgavell va molt bé, senyora baronesa, tot va molt bé, tot va molt bé, exceptuant alguna futilesa que tot seguit li explicaré. Avui s'ha mort, li comunico el seu cavall. Quin? El oh, Federico. Oh. Llevat d'això, senyora baronesa... Que la senyora baronesa m'està ensenyant una foto de quan era jove, Eh, que guapa, quina cabellera tenia la senyora Coloma, quina flor el cabell. Què li passa avui a la senyora Coloma? Li Colona? va agarrar, li va agarrar la Nens. flor. Nens, ah, pensava que no podia parlar. Ai, perdoni. És bon... Que està emocionada, Estic eh? molt emocionada, bon dia, radioyents i radioyentes. Bon dia, m'explica lo de la neboda militar? Ah, sí, ara, però primer li volia preguntar a vostè, o al Ricardo, que avui tenim l'honor de que estant a nosaltres, Ui, ja dies, és... si sí, dies que és de Walking Dead. Lo que han sí, nena. Dit, el així, amb els dits. A vostès caminant. tenen constància de que quina en municipi ens escolti algun portuguès o portuguesa, sí. però però de Portugal, eh? No del de, les Portugal, del Portugal. de les afores. Del mateix Portugal, del mateix Portugal. De Lisboa. És perquè ens expliquessin nebian sin poden explicar-lo de la història del gallo de Portugal, nena. El gallo de Morón. No, de Portugal, nena. No és de Portugal. Sí, el de Morón no, que és aquell sin plumas i cacareando. Ah, vale. No, nena, però és de Portugal. És, és que, que hi ha, un, hi ha ui, un poble ui. de Portugal que es diu Morón. Yo sé que De la frontera. Morón de la frontera, a Portugal. A Portugal. Li asseguro. No, no sé si està a Cádiz, això que m'està dient vostè. No sé si hi ha una altra frontera. Allà hi ha molt... Morón de la Morón. frontera, no és a Sevilla, nena, que és on està el d'allò. Jo no sóc, vostè asseguro ha estat allà. Jo he estat a El Bas, Bas, que és on comprem les tovalloles a pes. Molt bé. Això sí, el cotó es ven a pes. Sí. Li deia perquè no sé sí què me'n recordo ara, que història... Aquest, el gall de Portugal és el de Barcelos, no és el de Morón. Ah, el de Barcelona. llavors és, és el símbol de Portugal, el gall. I què li passa? És algú d'un rei de que li va prometre alguna cosa i si deia mentira que estava cuinat el gall, doncs que cante el gallo, si sí, digo mentira, i el gallo, que estava mort i cuinat, va cantar. S'assembla al Ricard quan diu la, la vida dels sants. Senyora Coloma, ara m'estic preocupant. Què passa, Ricard? Som una... Ah, sí, sí, més o menys és, és ah, això. És... Ah, ah, digui, digui, que Jo és que ho estic mirant ara de, de, de la Viquipèdia, eh? Qui és aquesta? És igual, deixem-ho córrer. Una amiga d'ell. No, no de, de, això a la, la regió Vicky. del Baixo Minyo, de Barcelos, no? Que Què diu el que Baixo que... Minyo? Ah, parli, digui. Es veu que hi havia, havia passat un crimen i, a veure, i diu que un dia va aparèixer un foraster al poble i, i aquells van dir, ha sigut aquest no? com sempre se sospita de les cares que no són conegudes. No? Les cares Ha sido este. I llavors el, el, la, la Guàrdia Civil d'allí de Lleida, Portugal van agafar, el van, el van posar a la presó i, que s'està dormint. I ella que era un... Ja de pressa, Ricard, ja de pressa. Que no, però va... és això, eh? Que, que sí? és el que li va vale. dir. Pues abans, Esperto ja? Eh, com a últim desig, abans de ser executat, va sol·licitar, portat de nou davant de la jutge que el va condemnar. I desperto. se li va concedir la seva sol·licitud i quan... Diu que... Qui, qui, qui! Això, diu això. Espera que la desperto. Diu, ah! diu que... Senyora Coloma. Encara va, està explicant la diu que història? Que va, va <laughs> diu que va pronunciar aquestes paraules, quines, Coloma. Quines? La meva innocència és tan certa que us puc assegurar que aquest gall que està aquí rostit es posarà dret i cantarà si, Ui. si em pengeu. Però això ens ho ha de dir en portuguès, vostè. No, però, però portuguès És no es que ell llavors, parla molt bé portuguès. I llavors, i llavors tots, tots es van a riure, es, es, van riure d'ell. Però ningú va tocar el plat on estava aquell, gat, aquell gall enrostit. I no se'l van menjar. Però es va aixecar o no es va aixecar? Ah, sí, és que al final, Moralejo. <laughs> doncs què? sí, que muraleja. es veu que quan van agafant aquest i el, va, el van penjar, el gall es va aixecar i va cantar. Mm <laughs> -hmm. Doncs miri, ara hi parlem d'un altre gall. No veurem mai més un pollastre l'est de la mateixa manera a no partir d'avui. No, ui, i perquè no va veure vostè el dilluns Masterchef a Televisió Espanyola, llavors? Perquè aquell pollastre que van tindre que fer farcit, nena, que és que fins i tot mor feia pena el que li van arribar fent aquell pobre animal, eh? Bueno, ¿qué? Nena, doncs pues mira, li parlem un altre gallo, un gallo de socorral. Resulta que demana un euro l'Urdangarín, l'Iñaki Urdangarín, a totes les agències, a les set, que van publicar a, a, a totes les agències, a set, jo no, escolto, nena. Ara no, ara que, no sé ah, què ens ha fet el Ricard, que ens ah, ha deixat sense, sí. sense... Si no li interessa que ens ho digui, canvio de tema, eh? No, que, ah. que es tregui, que es tregui els auriculars. El, els auriculars. Ara no dorm, no?, quan parla vostè, senyora Coloma. Ah, ah que és una venganza! Ah. Tan jove! de Don La venganza se sirve fria, no con un pollo. No resulta. Urdangarín! Que, que ens diuen que, que, que era una història d'amor, lo del gall. Ara una història d'amor. En què quedem? Ah, lo del crim. Bueno, vostè que vagi recollint, que ens truqui el portuguès i ens ho expliqui en portuguès. Això, va. I ja ho subtitularem, que jo sé subtitular, nena. Jo de petita era taquígrafa i mm, traductora. Simultània. simultània. Simultània, perquè hi ha traductores que no són simultànies. De petita o de jove? No, no, que són de petita. De petita encara ho és. Que són retarda, ah. de, de retard, no, no, vostè és simultània. Jo no soc retardada, eh? No, no, ah. dic de, vostè... de traductora, de traductora. Ah. Davam, i l'Urdangarín què ha demanat i per què? Un euro al, a Vanitatis, l'Economista, al Semanal Digital, a l'Anna Rosa Quintana, al Mundo, a Semana i a Pronto. I, I vostè, i no? al Diego Torres. A mi no, perquè jo no he difós els seus correus particulars ah. elèctrics. I demana un euro? Sí, per... perquè el que ha demanat és per mesures cautelars, perquè no es publiquin. I clar, a, la cagada... Ah! el pollastre, ai, el gall, ha fet caqueta. Per què? Perquè resulta que, clar, tota la gent, els juristes, han dit que s'ha equivocat perquè si ell hagués començat demanant això en el, en el jutjat per seu dret a l'honor, sí que les tenia totes. Però només haver demanat mesures cautelars en aquestes publicacions, aquestes agències, sembla com una, una censura. Llavors, clar, es poden agafar el resto de publicacions o d'agències... A la llibertat, després. Sí. A la llibertat, no, poden agafar... A les que no ha demandat, poden publicar-ho. I Llavors, resulta que està donant més bombo a la gent que no, no ha vist aquests correus a que els busquin. O sigui, tota una sèrie de cosetes que no sé qui l'ha assessorat. Però l'ha assessorat malament. Sí, perquè ara el Diego Torres... Ara es tornaran a enviar tots per demostrar que són verídics, perquè eren calents i punyents. I clar, ell el que es queixa que diu que això li pot dinamitar el seu matrimoni. I ara que li parla... Bé, bueno, està consultant a advocats matrimonialistes, eh, la Cristina. Sí, eh, això vol... ja ho vam dir en primícia. Doncs eh? ho recordem. Ah. Eh, ja que parla vostè de, de consells, qui li ha aconsellat a vostè que es posi una vitola de puro al canell? perquè porta una vitola. Nenes, que sort de la màgia de la ràdio. Porto una vitola perquè el meu xofer quasi es estampem mirant-li el cul amb una senyora. I? Per cert, aquí a de l'Infant, nena, hi ha gent que es fa la transparent. Que es fa la transparent? Sí, o fa el vera de que no et veuen. Llavors això és una habilitat, Que no eh? et veuen o que tu no la veus amb ell? No, que no et veuen. Que no et veuen, doncs sí. llavors... I jo tinc poders. Vostè es fa transparent? No, no, jo veig. <laughs> Eh... I no vull dir res, però avui a la tarda no faré promoció perquè sempre em renyeu de que poso alguna cunya i és vital que la ràdio necessita que la gent pagui la cunya. Que està la cosa molt la xuxereta. Però aquesta tarda què? A la clínica a Baviera, que me'n vaig. A fer-se què? Ai, no, no parlar a, a més. A -ho, una cervesa. Molt bé. Baviera. O un Bradburg. De Baviera. Sí, nena, com es diu allò? Bradburg, nena, sí, allò blanc. De Baviera. No, allò no, que no, no, és picant. Baviera. Cervela. Sí. Ara, nena, allò és una satxitxa. No, és una cervela. De Baviera. De Baviera. Senyora Coloma, que... que, que, que... Has, has tocat el portuguès. No, que, ah. que estic seguint, llegint la història del gall de Barcelos i resulta que, que quan van penjar a l'home aquest, que ell era un, pare, un pelegrí que anava, el, que anava fent el camí de Santiago, doncs es veu que quan el, el van penjar, només penjar, el gall es va aixecar i va començar a cantar. I llavors tots es van quedar sorpresos i com aquell havia dit que jo soc, que si, si em pengeu i sí, per per veure per com soc innocent, un innocent doncs el gall cantarà. I es va ficar a cantar i llavors es, tots es van quedar, ostres, i van anar a baixar el, el... Aquell que havien penjat. Sí, però clar, van arribar tard. Però què va passar? Doncs que el penjat va tossir un parell de vegades i es va recobrar i així acaba la història. I encara es viu. Encara es viu, no, és viu, no ho sé, però el van deixar anar i després es veu que el parell, al cap d'un parell d'anys, va tornar i amb els seus diners va va fer una una un monument a Santiago de Compostela. Ja està. Jo crec que sóc descendent d'aquest senyor. De quin senyor? Del, del gallo o del de l'assassinat. Ai, ah, de l'Horcado. Ah, per què? I llavors ah, no sé, diu nena. que el gall aquest de Barcelos és el símbol nacional de Portugal i que significa serenitat, o sigui, serenitat, fe, confiança i honor. Sí, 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 per això jo, soc, jo crec que sí que sóc. Que és descendent Ara, del, del si hi ha algun portuguès que em faci l'ADN. Nena... Eh... 9 anys casats ha fet el príncep Felip i la, i la princesa Letícia. Ahir o abans d'ahir, em sembla. 9 anys, eh, nena? Bueno. I ella, les declaracions que fa... Va dir unes piulades que diu que només vol ser princesa, pues, doncs, jornada laboral de funcionària de 8 a 2. Doncs no, nena. 24 hores. Mm. Que tu tens els privilegis. Mm. Doncs diu que no, que està cansada, que ella només vol fer de princesa quan li toca. És que no. Però vostè creu que això ho diu ella? Ella, si sapiguessin el que de veritat diu, nena, han de que anàvem a parlar d'ella. Ja anem tachant, anem tancant carpetes, perquè en ja la duquesa d'Alba ja no vull parlar, estic enfadada. Sí? Sí, ja vaig dir-ho la setmana passada. Perquè no la va convidar no sé què, no? No. Ah, no. Perquè els quartos que rep d'Europa. Ah, per ah, lo dels del, de seus, sí, de seus terrenos. Que no s'ho perdi, perquè resulta que ara volen fer una línia de productes gourmet la casa d'Alba. Tot això ja ho fan els fills, ella eh? ja, ja prou es feina feines a aguantar-se de l'operació del fèmur. Sí, sí, prou feines estem. Ahir per cert es van enterrar en el, en el seu primer amor prohibit i llavors el, el seu nou marit va anar al, al, a l'enterro. Hi ha coses que jo ja no les entenc, nena. Jo m'escandalizo de tot un altre cop. A veure, el marit que té actualment va anar a l'enterro sí. de l'amor prohibit... Del de la... primer amor, el primer gran amor i prohibit perquè no la van deixar casar-se amb aquell torero. Ah, és veritat que jo ja ho va explicar, això. Quin torero era? Ai, no me'n recordo, nena. Pepe Liri, una cosa així. Una cosa Ara no me'n recordo un pel torero. nom, però bueno, és un, un torero. torero. Era un chiquillo de Osuna que quería ser torero. Era d'Osuna? Garadera salmantina, de Salamanca que Yo le nombro por madrina. Claro, ¿verdad? las madrinas eran duquesas, marquesas. Cuando no tenían dineret, apoderaban en algún mozo. Por la claro, Nada es gratis, ¿eh? Ni Maya está re gratis. ¿eh? Aquella pájara de aquella época. La madrina, madrina. Por fuera jardín de rosas. Por dentro zarza de espinas. Claro, esto es una poesía. Nos aquella día, bueno, yo apodero a este, jovencito, que está de apuntando, ya mantenan, eh? las mentes avispadas y calentas, y vos, claro, a cambio de que pase de puntual. por mi cancela, que estará abierta, eh? y así estará... La... Pero bueno, era una manera de ganarse la vida, y ella está meduxis ya porque normalmente otras eran víduas o solteronas? Pero no ella no era ni una cosa ni la otra. No, ella no, Procla era la digna hereda. d'una casa, la casa més important de la reialesa sí. i de la monarquia és sí, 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 els títols i, I llavors el seu ha? pare li va dir Nanay, de la Xina i et quedes amb... però i... és curiós que la pobreta estava penada perquè no podia ir a l'entierro però va al marit i el amb fa seva, declaracions amb de la seva amiga, la Carmen Tello. Amb la seva representació. Sí, ella... i, diu, sí, nena, que l'estava quedant gelada. I diu, tinc els mugrons de pedra, eh, nena? Quin fred que, que, que feia aquí. Que sí. sí. sí, encara sí. m'esculpiria en aquella casa de, de marbres a Macael, nena. Sí. Bueno, llavors resulta, ara passem d'un altre gallo a otro gallo de su corral. Resulta que el Quico Rivera, no sé si us vaig la setmana passada, que es veu que està amb una noia, d'un exjugador del Sevilla. No, o sigui, ella, a veure si m'he explicat bé, ella, que es diuen que és la nova parella del Kiko Rivera, Paquirrin, havia estat núvia d'un jugador del Sevilla, un jugador guapíssim. O sí, que en canvi, d'agafar un jugador guapíssim, anar a parar amb el Kiko Rivera. <coughs> I a l'inversa, la Jessica Bueno, la flamant dona del Kiko Rivera, que fa poquet que ha tingut un nadó, res, recent, se, relaciona, se la relaciona amb el Jota Peleteiro, que aquest noi és un jugador que va començar en el Celta de Vigo, però ara està en el filial del Real Madrid, en el Castilla. Així com el Barça no té filial, perquè el Barça ja té Barça B, mm -hmm. l'Espanyol té Espanyol B, nena. Mm -huh. -hmm. però bueno, també per qui la Mella eh, va, diversos, però el Madrid no té Real Madrid bé, té el Castilla que a vegades el Mourinho, el tan estimat Mourinho que, que en Pau descansi resulta que si sí, la mare està descansant, s'ha quedat a gust eh? sí, sí, està sí. descansant, eh? a fer el que ha Ell, volgut, eh? i els demés, també. Ah, no. no. Els demés, no, nena. Que el defensant a capa i espasa, eh? Encara. Sí? Ai! Vostè creu? Sí, farem memòria un dia de tot el que allò. No, a mi m'és igual. És igual, vosaltres és igual. Nosaltres la carpeta esportiva la parlem perquè hi ha el tema del cor. El peletero és un noi que s'aprofita les celles, eh? Ah, també? Doncs no miri ella, la pàjara. Tonta no és. Clar, és que ha agafat... De, de, de yogi, És que no s'entén, nen. Això ho hem posat d'exemple perquè sí, la vida... Sí, com s'entén? Home, la pobra estava ja de l'oso yogui hasta, sí, hasta, més amunt. Sí, però qui va tenir els tocaments i se li va posar a sobre, eh? I no estan casats. Vostè passaria per això? Ah, ja és que li fet ja angúnia. Clar, però ah. és que per què m'ho planteja així? Ah, perquè és així, que allò tot suat a sobre teu, ah! aquell Exeomo. Ah, arc, arc. Eh, Senyora, Senyora Coloma. Coloma. Diguin que Senyora Coloma, vaig veure l'exceomo amb la cara del Paquirrin sí, és que som... a Florencia. Ai, a Florencia. Enganxat amb en una botiga, t'havien posat com un adhesiu. A Florencia, que és la cuna de l'art? Doncs sí. Ai, nena. Digui'm, cariño, una altra història del gallo? No, no, no. Ah, no res, no res. pensava que ara resulta que s'havia ah, casat. s'havia ja, ja casat amb pa. una gallina i ara ens explicava la història. De la... boda. El pollito pío, el pollito pío, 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 pío. pío. És horrorós. Però tot, de, tot guanyen quartos, la sí, gent, ja I és una manera maca, a també. A veure, Que, que se li oblida el Ricard, que no ah, digui. No, no, no. Ah, no? No, res, no, no. No. no res, no. Ah, no ens volia no, dir per, res? No, perquè sapigués que estava aquí. Ai, sí, la, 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 amb l'olor que fa, a Brumel. A Brumel. A Brumel. Bru Brumel. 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 Què és això de sí. Brumel? Sí. Ai, què és això? Diu, pues un, bon, un home com Déu mana, com vostè, amb un pèl al pit, bueno, només té un pèl ja, <laughs> doncs ha de gastar Brumel o Baron Dandy. I ell gasta Brumel avui. O Luqui. Luqui. Luqui hi ha. Luqui hi ha, Luqui tenim Resulta que una frase que va, va penjar ell en el Twitter, clar, nen, això del Twitter a m'imperte. eh? És que ho has de posar tota la teva vida? No. Doncs aquesta nena, la Jessica Bueno, hem de recordar que té un nadó petitet, va posar... <laughs> no, mira, que sí, perquè la gent ho sàpigui. Mira quina frase més maca i més romàntica, perquè sí. el noi és gallec, però ella, la cultura seva, suposo que serà la nova premi Nobel de literatura també amb el Julián Muñoz. Ella diu, Galícia... Al tanto, eh, que desglossarem aquesta frase. Galicia forma parte de una de las ciudades favoritas mías. Galicia... Sí, és una ciutat. Ja, però al, al, al grosso modo o podem dividir-la? Quina pena, nena. Ara que avui en dia... És que ni avui en dia, nena. Jo me'n recordo és la postguerra... No, no, és que la postguerra, les dones pobretes, que hi havia tant analfabetisme i els homes, perquè no van poder, no es dedicaven eh, a viure, que ja era molt. A sobreviure. A sobreviure. Que ara això està tornant, eh? ara, això, ara això ho haguessin dit fa 5 anys, la gent diria, mira quina xurrada, xurrada. però ara ara s'està tornant a sobreviure. Mm. Doncs aquella gent, hi havia molta gent que va aprendre pel seu compte a escriure. Era un repte, jo me'n recordo, molta gent gran, que per ells era un repte i un orgull. Sí. I anaven a tot arreu amb una, amb una llibreteta ensenyant-te, mira, ja he... De cali·grafia. Ja he escrit, i, i ja he d'allò... I espera, que vull llegir això. I anàvem pels aparadors i aprenia la gent a llegir pels aparadors. Aquesta nena, Galícia, forma part d'una de les ciutats favorites. Què ciutat és Galícia, nena? Quina pena. Ara, modelo, la veneramos, és la imatge de la dita de la... Cachofa, la res, nena, quina pena, eh? I és que tampoc se n'en cuidarà de cultivar-se perquè com es guanya bé la vida amb, a, amb sí. el que fa... i si no li surt malament el tiro, li ha demanat 4.000 euros al mes pel nen. Ah? 4.000 euros necessita un nen? Vostè no sap el que gasten en bolquers. 4.000 euros necessitava el seu? Home, si el nen... No. Ah, i vol que faci una enquesta d'or al carrer, nena? Apunta, quan gasteu al mes? Quan gasta un nadó al, al mes? 4.000 euros. euros. Crec que no. Si jo he vist famílies que amb 600 euros passen 4. Sí. 600 i euros, i estic dient marquès, molt, eh? 600 euros. Actualment amb 450, perquè és l'ajuda familiar de molta gent que no treballa cap dels integrants. Fan virgueries, eh? Ara, també he vist, l'altre dia vaig tindre la... Clar, soc una dona que observa tot. I a vegades em sap greu, el que vaig a dir, perquè jo soc una senyora que, gràcies a Déu, a mi la vida m'ha anat molt bé i em va molt bé. També ajudo molt, però anònimament. Que ja no cal fer-ho públic, i després us deixaré arreglada amb una que ho fa públic. Ara estoy, No hace falta, hija. No ho diguis. Resulta que en el mercat, nena, vaig veure una senyora, pobreta, fent virgueries, amb 10 euros va sortir carregada, però demanava, eh? Pobreta. Però amb 10 euros va aconseguir per tota una setmana, una setmana, nena, 10 euros. Comprar, què, hortalisses... Sí, verdureta, ai, se m'ha enganxat ara el viso, Ver verdureta, bueno, una hamburguesa, i diu que la feia en quatre trossos, dels dos trossos feia una mandonguilla, vaig estar preguntant-li, nena, mm? i vaig ajudar-lo, vaig poder. Molt bé. Perquè és el que s'ha de fer si tenim la sort, quantes vegades ho hem dit això, nena? De moltes, nosaltres poder moltes. ajudar. Sí, doncs, vol dir que no s'han d'ajudar nosaltres. Molt bé, oi de cocina. Així que si li surt bé, a, a dia d'avui encara no li ha passat ni un duro, eh, ell? És sí, el DJ, no, no, el ve, no el flamante... El no el veig jo molt... Però que és el seu fill, cony. Ja, però suposo que no, ara... Lo que ara el que ha, hauran de fer ara és negociar. Sí, sí, crec nena. que sí. Nena, uh, se'ns ha mort el George Bustaki. Sí. Aquest matí. Avui. Ens ho ha dit el Ricard. 79 anyets, a Nissa, a una malaltia pulmonar. Eh, aquí Barcelona va vindre l'última vegada el 2009, el gener del 2009 va fer un concert a Barcelona. La cançó, aquella, la més popular, bueno, la més popular, té un gran repertori aquest senyor, però Metec, és molt maca aquesta cançó, i Milor, que Milor l'havia cantada a l'Edith Piaf. Però la Marina Rosell, per la gent jove que no coneixi a George Mustaquí, Uh -huh. Aquest senyor era d'origen grec, però era francès, eh? Cantava en francès. La Marina Rosell va fer una col·laboració, va fer un disc de cançons d'ell, però en català. Llavors, val la pena que la gent jove, si no sap qui, qui és aquest senyor, doncs que l'escolti la Marina Rosell i si li enganxa les lletres, que són precioses, sí, perquè boniques, val a dir que, que la gent jove es queda amb les lletres a les cançons, que per ser vinga esgotada, vaig anar a acompanyar sis nebodes fèrtils amb tota la pell com a mi m'agrada, els pits ben aixecats, els glutis, tot, unes cames precioses. A mi, a la senyora Coloma, m'he compte que m'he fet gran, eh, nena? Per què? Ahir, en el Palau de Badalona, veient el One Direction. Oh, lo que no sap vostè és que les entrades estaven exaurides. Sí, des del mes de novembre de l'any la passat. I que la més barata sí. valia 55 euros. Perquè es pensa que no sé qui es pensa que ha fet aquest reembolsament. De les sis nebodes. Sis. Vostè. Jo els eh? hi vaig pagar. Doncs pues era la més barata, perquè la més cara valia 140. La més cara li vaig regalar amb una que neboda, neboda neta, perquè jo ja estic nebodes netes, em sap greu de reconèixer-ho, que just ahir era el seu aniversari. I va dir, bueno, per tu un especial, sí, no? Sí, llavors, però nena, horrorós, ho vaig passar fatal, eh? Ja vaig acabar cridant també com ella, clar Veus aquells cinturetes? Li... Jo no sé el que va encantar, eh, nena? Bueno, jo m'esperava boleros. No, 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 boleros no. Però només cridava... Ha vingut Café Quijano, que ha fet un treball de, de boleros. Jo, si li agraden els boleros... No, i a vostè li agrada el Café Quijano? No, m'agraden els ah, boleros. Per això. <laughs> llavors no resulta que... Ai, nena, és que... És que... Són gallecs, també? No, no, són gallecs. no li digui això, que són de León. Ah, són lleonesos, sí. pensava que eren gallecs. No, no, són de León. No lleonesos, tampoc, Lleone, de León. Lleones. Lleoneses, les lleoneses, lleoneses, que bones, nena. <laughs> nena, a mi m'ha dit un ocellet, bueno, una pàjara, Per aquí no hi ha ocellets ja, hi ha pàjares, que obren una teteria. Sí. Una teteria és de, de tetes. Tete, de de ah, de tés. Ah. Jo pensava tes. que era una corseteria. De tots tipus. Però per prendre o per vendre? Crec que per les dues coses. I per, per estar Per vendre i per vendre, sí, per estar-s'hi. Ah, miri, és una cosa d'allò. Sí, és una bona idea, no? Sí, en el lloc i tot està bé, nena. Eh? Sí, molt macu sí, maco. Sí. Doncs, bueno, resulta que, nena, el George Mustaquí que descansi en pau. Llavors, si ell si troba alguna cançó que ens la posi, la de... El, el, el Ricardo. Metec. Ai. Le Metec. Le Metec, sí, nen. Le Metec. Jo de metes de fons aniré... És com un cirta, aquí, no? Em sembla. Sí, a més... Perquè era de més, que les... meu tenia aquella... Sí, el I seu origen... No, sí. i llavors, en el seu vídeo musical es pot veure imatges de l'època helènica. Sí, és molt maco. tots aquells símbols és maco. Molt bé. I, aleshores, en el obitiori es va deixar la setmana passada el Joan Montanyés, conegut com a Monti, que va ser aquell pallasso. Sí. Premi Max del circ, juntament amb el Tortell Pultrona... La, la desgràcia d'això... Només 48 anys, nena. Oh, sí. I és que dius, és una persona jove i, bueno, sap molt greu. Llavors, el que no sabia, nena, que jo crec que això va ser la setmana passada, que s'havia mort Juan Tarodo. No sé qui és. Aquest noi, sí, el fundador i bateria d'Oleole, el guapo d'Oleole. No me'n recordo, doncs. Sí, el moreno, amb 53 anyets, només, i em sembla que va tindre una leucèmia. Era el la primer, primer nòvio de la Marta Sánchez. El guapo nena d'Oleole, perquè els altres no eren macos va al meu gust. És aquell moreno tan guapo amb aquella cara rodoneta. Va ser Mana, fundador, ara, ara sí, Juan Taró, de nena, i no ho sabia, i avui m'ho han tornat a recordar, i bueno, jo ho dic, sí. la setmana passada, per si algú no ho sabia, però m'ha sorprès de tan sols 53 anys, nena. Sí. Ah, I 19 anys fa de la seva mort la Jackie Kennedy. Quan? 19. Clar, aquesta nena no la tenim gaire present. Jo, nosaltres no ho vam dir-ho. No. Però com és una senyora, que són eternes, perquè sempre alguna cosa, sempre surt alguna imatge, sempre surt alguna coseta, així que l'obutiuari d'avui, nena, gràcies a Déu, no hi ha molta coseta, però bueno, és una pena. I llavors resulta que l'altre dia us vaig fer cinc cèntims, nena... Ai, bueno, parlant de cèntims, que després s'ha oblidat, després hi ha la gent, que no sé si vaig dir-ho, que per tan sols 22 euros, us ho vaig dir, que la família reial britànica pots entrar als jardins... Sí, això sí que us ho vaig sí, dir, sí, nena. Sí que ho dir. És que l'altre dia m'ho van tornar a demanar i per 22 euros pots anar allà, eh? Pots anar... Per 22 euros pots entrar? T'entra els jardins i podies podes anar a veure el, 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 la Royal Windsor Horse Show, que és allò dels cavalls i tot això, nena. Bueno. Llavors estava una molt bé. més. Sí, perquè són els jardins privats i és una bona ocasió. Suposo que et donaran de menjar. Nena, fins al dia 26 de maig, o sigui que cap de setmana, està el Festival de Cans, és la 66ena edició uh -huh. I, bueno, tot de pobresa, desgavells. Els hi van entrar robant a l'hotel on tenia la caixa forta de la, de la joieria Chopin, que era els que donaven... prestaven totes les joies a les actrius. Li van robar la caixa sencera, forta. Això no em digui vostè a mi, que és que no sap algú Casualitat, i on no, estava. Aquí tirem de seguro, eh? A sí, mi... és que hi ha coses que canten nena? tant. Canten com una almeja xilena. I llavors, bueno, ha estat eh, bueno, molta gent, eh, des del Michael Douglas, que ha tornat a reparèixer després del càncer que ha tingut, es va emocionar molt, va plorar, la que està en tractament és la seva dona, la Caterina Zeta-Jones, per bipolar. Sí, és, que sí, sí, que sí, tenen... és jove i ha desmillori... està molt desmillorada, no arriba als 40, eh, nena? Que no arriba als 40, que no. l'edat que té, no és que no arribi vostè... No, ni... que no arribi, que no, que no traspassa que el nostre senyor la cridi que no arriba a tindre ella quasi o té 40 justos, però sembla molt més gran, perquè per tot el que té. No agradat mai aquesta parella no? a mi. No, la parella, la parella no. Mai. Però ella a mi m'agradava molt ella abans de conèixer el, amb ell, El Douglas, sí. I crec que al trobar-se llavors aquesta dona ja no m'agrada perquè com ell no m'agrada per tòxica. tu has estan vell, és que llavors és com ell i ell broteja a mi sí, sí, sí. i uf llavors, uf, llavors ella vaig pensar: "Ah, ah, ah Ah, que nois, cara, que no, ah, que no. Ah, Porteu una mica d'aigua perquè si m'ho Aigua? No. aigua? <laughs> Gin tònic. com Déu mana. No, mira, avui vull un cuba libre. Es Coca-Cola? Sí, es així. No. No. Ron. ron? Ah, sí, ron, ron amb Coca-Cola, Coca no, nena? Ron amb Coca-Cola. Coca sí. Ronan Coca-Cola. Aquesta és la germana Sister, que maco. Clar, la becària, nena, s'ho sap tot. Tot el que claro. és... Aquella es veu l'aigua dels floreros, també, ja m'ho han dit, ja. Sí, no? La becària. La becària. No, no direm noms. el nom. No, però és molt jove i és com si fos la Brooke <laughs> I està en pecat, eh, que vaig anar a investigar-ho, eh? Vaig tirar a l'hemeroteca. No, és veritat. Viuen junts. No. Ah, no viuen junts. No. Doncs a mi m'ha dit una pàjara que l'ha vist sortir pues altes hores de la madrugada. Dolenta, és molt dolenta i l'enveja és molt dolenta. L'enveja és dolenta perquè ell és de rompir rasga, eh? Doncs pues ja està. Ell és, és, un, un cruç. La, la, la... No és un tom cruç. A més fa molt d'esport, eh? Un cruç? Un no, cruce. Un, un cruce, sí, Sant Bernardo i Pastor Belga. Vol fer el favor ell és un esportista que el veig jo fent esport. Ah, sí? Sí. Quan? A on i què fa? El veig a l'assistent gym. Ah. Però jo no puc dir-vos a quan perquè és privat. Ah, molt bé. Perquè és privat perquè jo I no vull dir que... Ja ens ha col·locat la cunya, també. No, ho ha preguntat a vostè, cony. <laughs> és sí. que jo no ho he dit. <laughs> Nena. És, no, que després la gent s'ha d'entrar que jo vaig a aquell gimnàs i em voldran veure amb els meus escalfadors i el meu mallot rosa i jo no vull... Eh, està moníssima. Estic moníssima. Moníssima. De la, la muerte. Muerte. <laughs> Què més? Nena, l'altre dia em vaig assabentar que una dona del municipi que ens estima molt i a mi m'estima molt, la nació de Coloma Carola, que a més ho deixa tot. Les primeres vegades se li enganxava els estofats i tot el que feia per escoltar-nos. Resulta que se'ls va jubilar i va ser el seu aniversari, la Margarita. Sí. Nena. Què? Doncs felicitats, Margarita, perquè avui en dia poder arribar a jubilar-se i fer anys és tot un mèrit, eh? I arribar amb salut. I a més està guapíssima, nena. Està molt guapo. I no està retocada, eh? No, no. Sí que la vaig veure una vegada a la Clínica Planes. No, però, però ella era... em va dir que era... Perquè tenia de, sí, galindons, galindons, es diu. Galindons. Però quina casualitat que va sortir amb els pits embanats? Jo crec que els galindons estan als peus. Ja, però bueno. Margarita, si vostè s'ha retocat, Digui no passa res. Jo crec que no, perquè les galtones, encara les té, quan era una nena, que anava a buscar aigua a la font del pou, eh? Ahà. Uh -huh. No sé ella d'on és originària, la Margarita. Ja ens ho dirà. Pot ser, pot ser que sigui de Lleida. No em sona a mi. És que per l'accent que té aquell tan tan així... No em així. sona de Lleida. No? No, no em sona. La filla, com es diu la filla, que a mi me'n recordo? Té dues filles. Una, una, una es, es per... diu Marta. Però una és perruquera... La Marta. La Mar oh, és la Fariguleta. La Fariguleta? Per què no Ai, li Fariguleta? Això ho sabrà ella, és veritat. Ella sap la Fariguleta. La Fariguleta, és la seva filla, sí, nena. Sí. Doncs bueno, felicitats, Margarita, que t'has pogut jubilar, que això és un luxe. A veure si cobres, que també és un luxe. Sí, que cobrarà, si ara la torna l'Aznar, nena. Miri, encertat, eh? El manar, manar, perquè la gent es pensa que quan torni li caurà el manar del cel. Posi no, un que una... manarà, que manarà. Ah, que manarà. Posi'm una cunya publicitària de les meves a la meva època, carinyo. Resulta que el Festival d'Eurovisió obrin carpeta, nena. Uh! Ui, mire, uh! Tu... Sablo... Que... truquen, de direcció. Ai, sí. saps Sablo... el que ha dit el, sap vostè el que ha dit la, la noia que va representar a Espanya? Sí, és veritat que anava descalça, nena. Sí. És que jo estava a Praga, de veritat, va anar descalça, nena? Però no totalment senyora, senyora descalça, Coloma, portava com una joia. Di ai, que diu, diu la Margarita que és de, de Montroig, que no és de Lleida. Bé? Ella és nascuda a Montroig, al cap. Ara penjat. Ara penjat la descarada. No, si hagués... descarada no. Sí, que perquè amada. podia haver entrat en directe. Oh, Digui-li que entri en directe, no, que no hi però... ha ja sorteig ni li, no li regalarem, res. Però li s'ha però, Ah, és que és molt tímida. Ui, mira-la, mira-la. Mira és mira molt tímida. Doncs eh, uh, és de Montroig, veu? Ah, és nata. Nata, nata. Ah. Nata i xocolata. Nena. Ara, ara, esperis, que triga una mica sí. en ah, ah, per, al·lusions re... que... Per al·lusions, per... com ha parlat d'ella i Pel tot, retorno. Ara que li digui... Lo de la... Ara va i sí. li diu. Ara va i lo casca, Ai, Ploma. que hem d'agafar-lo? No, no. ah, ai, nena, que... la tecnologia és eh? l'última tecnologia. Uh. Margarita. Margarita, Hola, carinyo. Hola, què tal? Hola, maca, ja ha cuinat vostè? Ja... Sí, com? I si ja estava cuinant? Ah, sí, tant. i tant, ja he tancat el foc perquè no se m'ha cremat. Molt bé, pel seu cigalot, eh, que està molt ben casada, eh, descarada. Sí, eh que sí. Està molt Deu. ben casada. Nena, vostè és nata a Montroig al camp, va néixer a Montroig? Sí, sí, i tant. Ah, jo que la ubicava a Lleida, no, aquell no, poblets no. cargols, allà. Ah. No, res. Ah. Allí... Les bledes i les faves, amb un roig i patates. Molt bé, nena, ara, ara deixis els rotllos. La gent vol saber si vostè s'ha retocat. No, filla. Re, ni, ni, ni res, els pits, res. quan jo la vaig veure a la clínica Planes. Oi, no, això és una mentida, eh? Jo la no, vaig, que vaig que veure a vostè envenada i dic, jo no sé, perquè em va dir que tenia un galindó. I dic, crec que el galindó està als peus. No, no. Res. Així tot és natural, tot, tot allò natural que té. Tot és natural com la vida d'ismes. En raó, aquell pàjaro, quants anys porta casada? 42. Amb el mateix. Amb el mateix. Això és una dona, un pic aplaus, eh. Felicitats Margarita Cariño. I molts petons a, a tota la família i vostè que pugui cobrar la paga, no pateixi que sí I que la cobra. I tant, que la cobraré. Sí, que la cobrarà. Que ara, ara torna l'Aznar, no pateixi. Sí, ja. posa... Felicitats, eh, Cadiño. Vale, gràcies. Molts petons. Adéu, Marc, adéu. Adéu, adéu. Adeu, Margarita, adéu. Adeu, Veu que és gràcies. maco, això és la ràdio de proximitat. Sí, Només sí. per això ja val la pena fer 25 anys. Nena, sí, ara estàveu de russites. Ja m'estanyava i em preguntés per la meva namor militar. Ara m'he recordat. <laughs> Què vol dir que últimament vaig molt moderna? I porto uns modelets, que si tinc una revolució hormonal... És molt gran. Què passa el 8 de juny? Que amb mi teniu secrets i jo no en tinc amb vostès. I què vol dir que tinc 200 i pico d'anys? Jo no he dit en cap moment... El Ricardo sí. Perquè avui faig la, la gran Joan Collins... Sí, és veritat. Que jo, quan jo era nena, ella ja triomfava. I diu, tindrà 200 i pico, m'ha dit. Sí. El gato maltés. No, no, perdoni, es. però si això ho diu vostè. Jo he mai dit l'edat. No, no ho diu l'edat, però diu... Vostè que jo puc dir que tinc l'ADN no, que... verge. No, però, que, que, però, diu que li fan, a vostè li fan proves de, del carbono 14. Me'l fan i em fan les fotos amb fòsforo perquè resulta que jo sóc descendent de moltes grans castes, des de la sí. Cleopatra fins a la Blanca d'Anjou, el General Prim, Agamemnon III... Ah, jo no tinc culpa de que jo vingui de tanta Casa. Ja, però quan parla d'algú no que em passat 300 anys diu, diu jo ja hi era. Jo ja hi era. Jo que... Bueno, jo no li vull recordar el bateig de qui va estar vostè. Perquè és es que té memòria ah, retroactiva. Vostè va estar un bateig fa ja anys. Ah, sí? No, i tant. De Mendelssohn. De Mendelssohn. No. Però no el Mendelssohn. el pare o el fill? El compositor. No el compositor, no. no. Els, els pèsols. Els pèsols de Mendelssohn. Ah, la llei de Mendelssohn. Ah. O era de... Hendel, no me'n recordo. Hendel. Vena sap lo dels pesos, no?, que van fer a XXXI, d'allà va ser la, la el pare de l'ADN, genètic, nena, allò dels, sí, dels pèsols, havia un de color verd i un de color groc. I va ser primer una cosa que l'altra? El gallo, la gallina? Ah, sí, nena. Ai, sí. el gallo i el huevo, com es diu, nena, allò? Sí, sí, sí. Queda ser primer primero, la gallina o el huevo. Calli, que en calli, recordem lo de Portugal, que ens ha fotut un rotllo. Doncs pues ara que diu lo del oh! gallo... Oh! Oh! Fermer! està tancat el local, fermé. Nens, què? Ara us explicaré. a mi em fa por, eh. Resulta que, que no em quedin el tintero. Ah, lo de Festival d'Eurovisió, sí, que ha dit que no té mal perdre. Perquè l'han criticada, clar. Ella va fotre uns galls, va desafinar, eh, nena. Jo no l'he vista, però les meves nebodes i la becària m'ho certifiquen perquè una altra cosa no, però netes i oïda tenen. Tenen. Maquinetes, sobretot. Diu que ha sigut un bany d'ego. De, de molt ego. I no va voler rebre la premsa quan va acabar, eh, nena? Jo només patia per la Bonnie Taylor. Com va estar? La veu veure? La Bonnie Taylor, com va estar? Està plena de vida i estupenda. I ella va encarar, Eurovisió, que és com s'ha d'encarar, de dir, a mi em veuran 300.000 persones o 3 milions de persones perquè m'hi perdo. Sí. Perquè és un gran aparador. I sí. ella només va dir, que sapigueu que sóc la Bonnie Taylor, l'autèntica, l'original, uh -huh. sí que estic més grassa, perquè tinc quasi 70 anys i la vida i el pas del temps passa per tothom sí. i no me retoco perquè sóc així, però aquí està la meva veu, perquè és única, eh? Sí, té una veu. T'agradarà o no t'agradarà? Però és especial. Ai, m'agrada molt. És molt és una, molt una veu perquè és veu única. És Què volem nosaltres quan veiem un artista? Volem una pantoja única. Això és veritat. Que quantes vegades hem dit, nena, que no s'està repetint tot el que ens està deixant? a nivell d'actors, ja dic nacionals, eh? Ja, però sortiran coses. No, no nena, doncs no ho veurem, bé, eh? Sí. Vostè ha vist una Lola Flores? No, però a lo millor I ara no, però dins, ja. però dins ja dins, no anys. No? Quina pena que no ho veurem. El seu no. fill, que li agradaria ser de gran, nena? Petit. Clar, nena. Ai, l'altre dia em van enviar una cosa molt maca. <laughs> molt maca, però molt injusta, perquè s'han de fer grans. I llavors és una cosa també molt lletja que una persona gran tingui l'efecte, el síndrome Peter Pan, eh? Això és molt lleig, també. A vostè no li passa que ve a l'autobús i veu un home amb 50 llargs, i encara es pensa que és un nen, i es posa a donar voltetes a la barra a Barcelona de l'autobús? <coughs> doncs no ho he vist. Però... Jo vaig en el taxi, a sí. darrere, i veig I a la barra fent tombarelles o porta una motxilla I vostè que es creu... un home amb 50 anys amb una no... motxileta i la gorra al revés no com al principi de Bel -Air. No pega. Doncs clar, tenen el síndrome de Peter Pan. Nena, a la carpeta d'Eurovisió la sap de que hi havia un cantant que al final no van, a les semifinals el van descartar, tenia 95 anys, era evangelista, era d'un coro, era de Suïssa, els representants de Suïssa no, no, van, no van guanyar. I clar, és una pena perquè era l'única la, la oportunitat. L'única o l'última? La l'única la i última, 95 anys, aspirava. Però sap per què el van portar? Perquè l'any passat les russes aquelles, les Oi, quatre aquelles, russies. sí, rusilles. les ercegovines aquelles. Sí. Les, no, les no, russes no eren, mariusques. no sé on eren. Sí. Mariusques. Van posar aquelles quatre i eh, llavors va fer ja. molta gràcia i han volgut repetir, però no han tingut... Encara, hi, i han repetir, no han tingut Encara hi són entre nosaltres, no. No sé, no sé. Passat. No sé, no sé si l'has que... passat o no. Li va agradar el que va guanyar o no? Va guanyar aquí una Suècia o Dinamarca, no, nena? Amb, un, amb dos Am, que anaven amb un... Amb un, un ventilador? Un... No, no, anaven amb un... Amb una moto. És que Eurovisió, què és Eurovisió si és un bon de ventilació? Vinga, xorros d'aire. Però és que això queda molt atractiu. Va fotre uns galls la d'Espanya. Perquè el, el, seu nebot no ho ha provat, però el dia que provi fer un, un show amb un ventilador, que no. tota la melena aquella que té, sí. se li vaigui cap enrere... Però la Brigitte Lamour, ella va, tipus Paulina Rubio... Clar, perquè la Paulina Rubio li va molt bé el ventilador perquè com no té veu, Llavors el ventilador sí, distorsiona una miqueta. Sí. La que és autèntica i és cantant no vol ventilador. Pas videoclips, sí, però sí. en directe no, nena, perquè el, el xirri... El xirri es diu, nena... No sé de què va chili, vostè. Mm. El xili vol dir eh, fresc. L'altre dia ho, ho vaig aprendre. La paraula xili... Saps que ara venen un gel per a les dones íntimes de la mujer? <laughs> nena, jo que sempre els hi porto... Que està parlant d'una marca de sabó íntim i, i, I què he dit? Jo pensava que estava parlant del ventilador. Nena, passo això perquè sempre porto una secció d'aprenentatge. I és perquè faci aire de baix cap amunt. No, jo deia no. el perill del ventilador, de que moltes dones no porten calces i tot allò ventilant-se amb aquell canó d'aire amb tanta força que acaben constipades. Vostè com sap que hi ha moltes dones que no porten calces? Nena, per la farum. No, la farum. La senyora Coloma, està bé vostè eh, avui? Ai, gràcies. I és un pirof, puc haver de i tant. I que amable, no? Que, que sí, que estic bé, gràcies, a sí. mi. Mami. No, no, és una pregunta. Ah, em sap una afirmació, diu, no, està molt bé, vostè. No, li estic preguntant, vostè està bé avui? Sí, per què, cadinyo? que no, que em troba ver. alguna mancança. <laughs> Potser sí. Ah, digui-ho, si és valent. <laughs> no. Vol que el pentini, No. Ah. Resulta que, nena, Eurovisió, tanquem la carpeta o no? Sí, tanqui, tanqui. No és que cada any el mateix. Tanqui, tanqui. Si és que els bons no es presenten. I aquesta nena, clar, és que ja ho sabíem. Si la... és així, Eurovisió. És que anava vestida de groc, de dalt a baix, i ja sap vostè que I porta, porta cafè. Era cafe. la mare del pollito pío. No, no, horrorós, nena, tot horrorós. I el que diu, un d'allò d'ego. Nena, ja per acabar, perquè ja se'ns posa el temps a sobre, que després em talleu, el metro de Praga habilitaran un comboi per mantenir relacions sexuals a finals d'any. Això cada setmana us explico una notícia verídica. una cosa. Resulta que el metro de Praga, com té molt poca clientela, clar, això a Barcelona, <laughs> això no? de cinc convois, un l'habilitaran. I vostè imagina's a Barcelona, que no hi cap una agulla, i tots dándole al triqui que l'americano. Resulta que allà, com tenen poca afluència, per incentivar que la gent agafi el metro a Praga, un comboi l'habilitaran. Sort, jo us ho explico, perquè hi ha molta gent d'aquí, del municipi, que viatgen molt, però posaran cartellets en diferents idiomes. Vostè ara imagina la Margarita que s'acaba de jubilar. S'agafa el seu senutri, o sigui, l'amor de la seva vida. És guapatot i té planta, eh? Que per això ella ni ell ni ells es separen, eh? I diu, anem a Praga. I es munten en aquell comboi. Després ve cap aquí com ho expliquen a les nenes? Perquè allà no et piquen el tiquet, et piquen a tu. O sigui, el tanto la gent que viatgeu i neu a Praga perquè us sapigueu. Per no posar-te en un, amb un convoi que no sigui el correcte. No, correcte. Jo, cadascú, hi ha gent que millor només m'està mi, oh, escoltant i deia ja jo vull, vaig directament, també que us sàpigui. Quien entra no sale. Home, sí que sale. Però salem unes ganes de veure Praga, que ho veus d'una altra d'una altra manera, d'un altre color. Però s'han plantejat per què la gent no agafa el metro a Praga? No ho sé, nena. Llavors, han fet uns estudis o algunes cosetes i hauran trobat que diu, mini doncs, la manera el millor d'incentivar-ho, perquè, clar, si fan una conferència a dintre d'aquell comboi... Tampoc. Va tan ràpid que no dona temps a fer el PowerPoint. Ja, però... no Doncs això és pim-pam, pim-pam, el delante corre mucho i l'altre se quedarà. Aprofita les frenades a cada parada. La clac, pum, ja està enganxat un amb un. Un amb una, una i una, un i un. Però és llavors un, un vagó de, de contactes? Un comboi, no, per, per poder tindre relacions sexuals. Jo espero que sigui dintre del matrimoni, perquè allà són ortodoxos, no, nena? No ho sé. No ho sabem. Praga, on està, nena? Quina és la, la capital? Praga. O sí. la ciutat, ai, el, el, país... Pot ser, nena, que sigui... La República Txeca. Lo que abans checo. era Txecoslovàquia. Ai, ah, Txeco, Txeco, Txeco. Sap el que és el Txeco, Txeco? El, el, bany per tindre el fresc. Xili, vol dir frescura. Doncs per tindre el xirri... Clar, jo deia xili, però jo deia xirri. Perquè l'altre dia en el mercat vaig escoltar el xirri. I jo pensava que era el tomàquet xerri. I vaig dir, pues vaya, diu, pues lo tiene muy grande. I jo no ho entenia. I pensava que era el tomàquet petitet. Doncs les dones, quan amb una palangana renten les parts íntimes, diuen que fan un baño checo. Perquè amb l'aigua, el soroll que fa l'aigua, amb una mà, checo, checo, checo. Que ho entenen, nena? Jo no Ens sé. estem liant, eh? De mala manera. Nena, jo, jo ja ho he explicat. Ara, qui vulguin a Praga i vulguin al Comboi, ja ho saben. Nena, el meu nebot, net, el meu net nebot, que està a Londres, ha trobat feina. Mira que bé. Ah, Així que un ah, pic sí? aplaus. Ah molt, ah, molt bé, molt bé. Sí, clar. no, ja, sí. ja, ja. De, ja, de què? De, què? de D'una sí. altra cosa. D'una altra cosa. Ha de fer sàndwich. S'ha de llevar, pobret, a les 4 del matí. A fer sàndwich. Ja està bé, ja està bueno. bé. Que si apren idiomes. No, okay, sí, jo ara sí. no aprens res, aprens amb una mala llet. sí, llet. Sí, no, bueno, que aprens idiomes. Jo no sé com és despertar-se a Londres, però si ja de per si Londres... Núvol, és... pluix, pluix, que ho dic, el rain. Mm. All, all day rain. Tot el dia està plovent. Rain és all, no? all day. Is so all rain. day és tot el dia. Rain. Raining. Raining all day. Doncs <fut> qualsevol s'ha aixecat a les 4 del matí. Bueno. Però sort de que ha pogut trobar feina, que es pugui mantenir, poc li pagarà, perquè s'ha de fer sàndwich. Quatre horetes, però bueno, no, però ja, bé, ja, ja, és un què. Sí, quatre Coloma, del matí, avuit del matí. No, Coloma, el quatre del matí s'aixeca per a les sis de, de 12. Ah. Bueno, doncs moltes que gràcies per escoltar-nos. No, I a vostè també. Que ens, Felicitats. Que ens veurem la setmana sí. que Sí. Gràcies per escoltar-nos. Paciència que tenen, eh? Sí. Sí. Que és veritat. És veritat. És veritat. Però ho fem amb molt de carinyo. Eso sí. I respecte i amor. També. Adéu. Adéu, senyora Coloma. Posi oh, sí, música. Mabidi blik, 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 blik